La proximitat i la formació dels agents. Aquestes són dues de les prioritats del nou intendent major de la Policia Municipal, Antoni Flores, que es trobarà en breu amb el nou pla director de la policia. Pel que fa a la proposta de l'alcalde d'incorporar càmeres als uniformes dels agents, Flores diu que, de moment, és inviable perquè la legalitat no ho permet. Flores defensa la tasca del grup d'intervenció especial, però considera que ha d'agafar un nou caire. Hola, molt bona nit. Coneixerem més detalls d'aquest nou enfoc que Antoni Flores vol donar-li al cos policial local, però també veurem com és l'horta ecològica que gestiona el centre de jardineria L'Heura. Dues hectàrees a una finca de Torrebonica on es respecta al màxim l'entorn i es facilita la inserció sociolaboral de persones amb discapacitat psíquica i trastorns mentals. I coneixerem una nova proposta cultural, Terrassa Secreta. Ens convida a actuacions de petit format en una casa particular. Muntatges per a un grup reduït que s'ha d'inscriure prèviament. Les propostes es faran a diversos terrats a partir del 25 de juny i fins al 15 d'octubre. I us parlarem també de música perquè la jove Orquestra Filarmònica de Boston porta Tchaikovsky al Centre Cultural. Els 120 músics que la conformen tenen entre 12 i 21 anys i entre ells hi ha alguna promesa com el solista de 17 anys, Leland Cobb. La cita serà el proper 15 de juny, dirigits per Benjamin Zander. La proximitat i la formació dels agents de la policia municipal són dos dels principals reptes que s'ha marcat el nou intendent major del cos policial, Antoni Flores. L'excap dels Mossos de Terrassa considera que la ciutat hauria d'arribar a la mitjana catalana d'un policia i mig per cada 1.000 habitants. Pel que fa al grup d'intervenció policial, al qual la CUP demana la dissolució, Flores defensa la seva tasca, però aposta per fer-hi canvis. Tot just fa un mes que Antoni Flores és el nou intendent major de la Policia Municipal de Terrassa. De fet, encara no ha acabat de personalitzar el despatx, on falten pertinences que encara estan a l'àrea bàsica policial dels Mossos d'Esquadra, de la qual n'ha estat al cap durant 6 anys. En la seva arribada a les oficines de Glòries Catalanes, Flores es trobarà en pocs mesos amb un nou pla director. El nou intendent ja té clar, però, quins són els seus dos objectius, la proximitat i la formació. Que realment la proximitat no sigui només un tòpic i un títol a nivell del que la policia, el servei que ha de prestar a la ciutadania, sinó que sigui una realitat a nivell de tot el cos i que sigui una filosofia de treball i no del que tothom entén o tothom coneix com policia de barri. Tanmateix, també el que intentem és que el policia cada cop més estigui millor preparat, tant tècnicament com a nivell de coneixements, perquè això es denotarà sí o sí amb un millor servei de cara al ciutadà. Pel que fa a la proposta de l'alcalde d'incorporar càmeres als uniformes dels agents, Flores ha dit que de moment és inviable perquè la legalitat no ho permet. D'altra banda, tot i defensar la tasca del grup d'intervenció especial, sí que creu que ha d'agafar un nou caire. La ciutat requereix, la ciutat es mereix tenir un grup de professionals que siguin especialistes en seguretat ciutadana, amb qüestions de controls, controls de tot tipus d'alcoholèmia i seguretat ciutadana, en situacions d'emergència, en situacions de gran mobilització de persones, esdeveniments esportius, esdeveniments culturals. Aquí cal tenir gent que realment tingui un plus de preparació. L'intendent de la policia també ha dit que Terrassa hauria d'arribar a la mitjana catalana d'un policia i mig per cada 1.000 habitants. En fan falta més, està clar que no som els efectius que hauríem de ser, els prou, i per això el pla director ja marca dels 225 efectius que som a hores d'ara arribar a la fita de 275 amb els propers aproximadament 10 anys. Flores considera que els terrassencs tenen una bona percepció de la seva policia municipal, un cos que de manera progressiva anirà incorporant vehicles elèctrics i híbrids a la seva flota. Marxem ara fins a l'horta ecològica que gestiona el centre de jardineria L'Heura. 2 hectàrees a Torrebonica, on es respecta l'entorn i es facilita la inserció sociolaboral de persones que tenen discapacitats psíquiques o trastorns mentals.
El Centre de Jardineria Leura gestiona 2 hectàrees d'hort ecològica a una finca de Torrebonica. El projecte va néixer fa 3 anys, però en fa un que es va instal·lar definitivament en aquest espai propietat de la Fundació Sant Llàtzer. A banda de conrear la terra i fer-ho amb el màxim respecte per l'entorn, l'objectiu d'aquesta iniciativa és facilitar la inserció sociolaboral de persones amb discapacitat psíquica i trastorn mental en un entorn saludable i amb un projecte dinàmic. És molt més estimulant i molta més motivació treballar en aquest, amb aquesta idea, que no treballar en una fàbrica on el que estàs fent doncs, és encapçar un tornavís o un vis, no? que és fred, que no et diu res, que no interactua amb tu i que per molt que facis allò no canvia. Aquí ells quan fan una feina té un impacte directe. Aquest dimecres han rebut la visita de diversos responsables polítics municipals, entre ells l'alcalde, que s'han interessat pel projecte d'hort ecològica i pels beneficis que porta tant als treballadors com als potencials consumidors. Els serveis municipals han aportat el seu coneixement tècnic per portar l'aigua des d'un pou situat a 1 quilòmetre de distància. Es tracta d'una entitat del tercer sector, una entitat que emplea gent amb capacitats diverses, treballadors amb capacitats diverses. L'altra pota seria la pota mediambiental, doncs és un projecte que promociona els productes ecològics, els productes de proximitat i, per últim, doncs el benefici o la salut va en benefici tot plegat, en benefici de la salut de les persones. Els productes els venen a la botiga que l'Eura té a la Masia de Can Sales i també a través d'associacions de consum. Ara treballen per ampliar l'explotació fins a les 4 hectàrees disponibles. 16 escoles de primària i de secundària de la ciutat han participat en el programa L'Èxit, un projecte per fomentar la lectura entre els alumnes dels centres escolars. Les trobades s'han fet a les escoles i també a les biblioteques dels districtes 2, 4 i 6. Aquest dimarts s'ha clos a l'Institut Terrassa el programa d'impuls a la lectura L'Èxit. Des del novembre, 108 parelles formades per un alumne de primària i un de secundària s'han trobat un cop per setmana per fer alguna activitat de foment de la lectura. Al programa hi han participat 16 escoles de primària i 10 centres de secundària, tant públics com concertats i d'arreu de la ciutat. Les trobades s'han fet a les mateixes escoles i a les biblioteques dels districtes 2, 4 i 6, després d'algunes sessions de formació. El programa L'Èxit està dissenyat per la Fundació Jaume Bofill i promogut pel Servei d'Educació, sota el lideratge del Pla Educatiu de l'Entorn. 2 botigues terrassenques han rebut els premis als establiments centenaris que atorga la Generalitat de Catalunya. Són Calçats Bruguera i el Forn Artesà Vergés. Els hem visitat per conèixer més detalls de la seva història i la seva activitat. Fa 100 anys obria les portes Calçats Bruguera. Era el segon establiment d'una família dedicada a la sabateria. Llavors el calçat el feien ells, però aviat van arribar marques i fàbriques que van ampliar l'oferta i abaratir els preus. Al llarg de tots aquests anys, la manera de vendre ha canviat molt. El client busca coses diferents i, a més, és clar, hi ha més competència. La família ve de Santa Coloma de Farners, de Girona. El besavi va comprar una botiga a Granollers i després de Granollers es van comprar aquesta d'aquí, de Terrassa. Ja era sabateria i ja, després va passar cap al meu avi, al meu pare, jo i el meu fill. La quinta generació. Un cas similar és el Forn Vergés, un altre establiment centenari terrassenc que ha sobreviscut al pas dels anys gràcies a l'esforç de diverses generacions d'una mateixa família elaborant un producte 100% artesà. A un ofici ja de per si dur, amb uns horaris molt sacrificats, se li ha afegit el fenomen de l'intrusisme en la venda de pa. El meu avi era operari, un forn que estava ubicat al carrer Gavatxons, que avui dia no hi és, i doncs li va sortir l'oportunitat de comprar aquest forn i la va aprofitar. I doncs, bueno, es va embarrancar amb el negoci aquest. Ha anat passant doncs, a les meves tietes, al meu pare i últimament a mi i a la meva dona. Calçats Bruguera i el Forn Artesà Vergés acaben de rebre els premis als establiments centenaris que atorga la Generalitat de Catalunya. Els guardons són un reconeixement a l'activitat ininterrompuda al servei del comerç. L'Ajuntament ha lliurat la medalla d'honor de la ciutat a Jaume Galofre, conegut pels més de 7 anys com a president del Centre Excursionista i per la seva dedicació a l'associacionisme. Galofre, de 83 anys, ha mostrat el seu agraïment a tots els col·lectius dels quals ha format part.
Reconeixement institucional a la trajectòria altruista de Jaume Galofre, conegut per la seva etapa de més de 7 anys com a president del Centre Excursionista de Terrassa i per la seva dedicació a l'associacionisme. Galofre ha estat distingit amb la Medalla d'Honor de la Ciutat en un acte solemne celebrat aquest dimarts al Saló de Plens de l'Ajuntament. En la seva intervenció, l'experimentat muntanyenc ha volgut agrair tots els col·lectius i entitats dels quals ha format part durant els seus 83 anys de vida i especialment a la seva família. La família sempre m'ha fet costat i ha sabut entendre les meves aficions excursionistes i les meves inquietuds vers el medi natural. 59 anys de casat, 56 anys fent alpinisme, 47 anys de treball en el ram de la metal·lurgia, 30 anys col·laborant amb l'ADF, 30 anys col·laborant amb el Servei de Parcs de la Diputació, 28 anys col·laborant amb la Marxa Beret, 7 anys president del centre, 3 anys sotspresidents i un grapat d'anys perseguint muntanyes per diferents indrets. Nascut a Barcelona però criat en un petit poble de Lleida, Jaume Galofre i Gavarró va iniciar la seva activitat muntanyenca als 27 anys a través del Centre Excursionista de Terrassa. Guardonat terrassenc de l'any el 2010, al llarg de la seva vida ha practicat nombroses disciplines com l'alpinisme, l'esquí o l'escalada. També ha motivat aquesta condecoració el compromís de Galofre amb la natura i el medi ambient, així com el seu suport en la fundació d'entitats tan importants com l'Agrupació de Defensa Forestal de Terrassa i la de Voluntaris. L'alcalde Jordi Ballart ha valorat la vessant humana que Galofre ha portat a la ciutat. Jaume Galofre ha fet el cim de la seva pròpia vida, un privilegi que no tothom assoleix i que s'ha guanyat a pols caminant, escalant, lluitant i treballant. I ho ha fet amb generositat, amb esperit de ciutat i de país, amb fidelitat a una manera pròpia de veure la vida i de ser coherent amb els valors. Aquesta és l'última de les tres medalles que el ple va aprovar concedir per unanimitat el passat 25 de febrer. Les altres dues van ser lliurades al trompetista Josep Maria Ferràs el mes de març i a títol pòstum a l'artista, mecenes i activista cultural Salvador Alavedra fa un mes i mig. Tot i que encara no s'han definit les dates, l'Ajuntament té ara previst condecorar també a l'encarregat de material del Terrassa Futbol Club, Pepe Mármol, i a la fotoperiodista Joana Viernés. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Entre el 18 i el 19 de juny, entrenadors de futbol de tot el Vallès es trobaran al primer clínic Ciutat de Terrassa. La majoria de sessions seran a l'hotel La Mola, excepte dues que es faran al camp de futbol municipal de Matadepera. I parlaran 8 ponents de diverses matèries relacionades amb l'entrenament. Els entrenadors del Vallès tindran el cap de setmana del 18 i 19 de juny l'oportunitat d'assistir al primer clínic Ciutat de Terrassa, organitzat per la botiga Futbol 360 Graus. La majoria de sessions seran a l'hotel La Mola, excepte dues al camp de futbol municipal de Matadepera. Hi participaran 8 ponents. La psicòloga esportiva Lorena Cos parlarà de cohesió grupal i gestió d'equips, Miguel Ángel Álvarez de la integració dels porters a l'equip, Albert Luque del pas de jugador-entrenador i l'àrbitre de primera divisió Clos Gómez de la relació amb l'entrenador. També hi participaran Manuel Delgado, Gerard Nus, Gary Coix Fullaondo i Jordi Abella. Són unes jornades intensives dirigides a entrenadors o tot aquell que vulgui conèixer com es treballa o aprendre com es treballa en equips d'alt rendiment, de màxim nivell competitiu. I són unes jornades on vindran diferents ponents professionals que es dediquen, que viuen del futbol, que treballen en el món del futbol, i amb unes sessions, amb unes ponències i amb unes activitats pràctiques. El futbol no només és anar a entrenar i després anar a jugar, sinó que és també cuidar-se, també tenir una bona alimentació, també tenir una bona base psicològica a l'hora de competir, i tots aquests professionals que estan al voltant del futbol i del rendiment dels esportistes estan al servei de que es puguin aconseguir fites que en tots els clubs són sempre importants.
El preu d'inscripció al clínic és de 75 euros amb descomptes per a grups amb més de 5 inscrits. L'organització calcula que hi puguin participar entre 30 i 40 persones. La intenció de Futbol 360 Graus és consolidar el Clínic Ciutat de Terrassa com a punt de trobada d'entrenadors de la comarca i més endavant obrir-ho també a la resta de Catalunya i fins i tot a l'àmbit internacional. No deixem el futbol. Quique Castro, sens dubte un dels grans artífecs de l'ascens del Sant Cristòbal a la Primera Catalana, no continuarà dirigint la banqueta parroquial la propera temporada. El club de Can Anglada acaba de fer oficial en un comunicat que el tècnic no renova, després que ell mateix comuniqués aquest dimarts la decisió d'abandonar el primer equip al mateix president, Miguel Ángel Moreno. Una decisió personal, segons assenyala el mateix comunicat, al completar un cicle de 6 temporades al club parroquial. Quique Castro va ser jugador de futbol base del Sant Cristòbal fins a arribar a debutar amb el primer equip i com a tècnic ha dirigit el cadet, el juvenil A, amb qui va aconseguir l'ascens a preferent, fins fer-se càrrec de la primera plantilla les dues últimes temporades. El Sant Cristòbal no ha donat a conèixer de moment el nom del seu substitut, però tot apunta a que Oliver Vallabriga, extècnic del Jàbec, es faci càrrec. Tampoc se sap la nova destinació de Castro, tot i que una de les ofertes passa per dirigir el Terrassa Futbol Club 1906 a la Segona Catalana. Vendrà entre tots els entrenos i després para... Divendres informaven del comunicat emès per l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca, on declarava el Club Natació Terrassa com a club no grat. En aquell comunicat, l'associació denunciava les actuacions, comportaments i decisions de la secció de futbol del natació que no corresponien a un codi ètic i de respecte cap a la resta de clubs. S'incidia en que empleats i responsables d'aquesta secció es dedicaven a contactar amb famílies per fitxar jugadors que encara estaven competint amb altres clubs i que tenien fitxa federativa encara en vigor. El Club Natació Terrassa ha volgut respondre a aquestes acusacions. El seu director tècnic, Josep Lluís Salvador, ha assenyalat que el Natació sempre ha mantingut una postura oberta i dialogant amb l'associació i nega aquesta mala praxis que es denuncia en aquest comunicat. Nosaltres pensem que l'associació realment ha fet aquest comunicat d'una forma completament unilateral. Nosaltres en tot moment no hem incomplert absolutament cap norma ni cap reglament de la Federació Catalana de Futbol. Sempre hem respectat al màxim a tots els clubs i per tant entenem que està fora de lloc aquest comunicat. Entenc també que alguns pares que estan a la nostra entitat, doncs no, potser no estiguin a gust, marxin. Nosaltres tenim les portes obertes per entrar i per sortir. Desitgem que el màxim de nens puguin fer la seva activitat, però tenim uns cupos. Però aquests cupos venen més obligats pels nens que ens treuen el resto de clubs que no perquè nosaltres els anem a buscar. El Club Natació Terrassa ha aconseguit 17 medalles al trofeu d'estiu que s'ha disputat aquest passat cap de setmana a les instal·lacions del club. En la competició hi han participat 122 nedadors de 7 clubs diferents i ha comptat amb la particularitat de reunir esportistes amb capacitats diverses. De l'actuació local destaquen les victòries d'Albert Puig en 50 metres papallona, 50 metres lliures, i les de Carla Campo en 50 papallona i 400 lliures. També van aconseguir dues victòries cadascuna les nedadores del Club Natació Terrassa, Tiffany Gómez i Núria Mitjavila. I parlem ara de tir amb arc. El terrassenc Sergi Cebrián ha aconseguit la primera victòria al Ciutat de Terrassa de tir amb arc. L'arquer agarenc s'ha imposat en la divisió d'Arnú, en la qual Jordi Martínez ha quedat segon i Daniel Arenas quart. Uns 80 arquers hi han participat en un torneig on el fort vent ha provocat baixes puntuacions. Sergi Cebrián ha guanyat el torneig Ciutat de Terrassa de tir amb arc disputat aquest cap de setmana a les instal·lacions de Can Jofresa. És la primera victòria que l'arquer terrassenc aconsegueix en aquesta competició que forma part de la Lliga Catalana d'Aire Lliure. Cebrián s'ha endut el triomf en la divisió d'arc nu aconseguint 324 punts. En segon lloc s'ha classificat Jordi Martínez i en quart Daniel Arenas, que també són del Club Arquers Terrassa, club que en total ha portat fins a 7 arquers a la competició. Les puntuacions en general han estat molt baixes a causa del fort vent que ha bufat durant tot el cap de setmana. En la divisió d'arc compost, el veterà Cisco González ha aconseguit la segona posició amb 593 punts. En la categoria sènior, Raúl Jiménez també ha obtingut el segon lloc amb 613 punts.
En aquesta 28a edició de la ciutat de Terrassa de Tir amb Arc hi han participat uns 80 arquers, una bona assistència tenint en compte que coincidia amb el Campionat de Catalunya de Bosc. Aprofitant la celebració del torneig, el Club Arquers de Terrassa ha fet entrega del nou uniforme a Anton Bernabé, empresari terrassenc que sponsoritza l'entitat agarenca. Nova i original proposta cultural a Terrassa. Es tracta d'espectacles de petit format en terrasses de particulars. Terrassa Secreta començarà el cap de setmana de Sant Joan i oferirà actuacions fins a l'octubre. 15 persones de públic, la terrassa d'una casa particular, pica-pica i actuació de petit format d'un artista sorpresa. Així es defineix la proposta cultural anomenada Terrassa Secreta. Està formada per 4 espectacles, entre el 25 de juny i el 15 d'octubre, 4 sessions dedicades a la música i les arts escèniques. L'objectiu d'aquesta proposta artística, ideada per un equip de joves terrassencs immersos professionalment en l'àmbit cultural de la ciutat, és aconseguir que el públic s'animi a conèixer nous espais i nous artistes. Qui decideixi apuntar-se a una de les sessions no sabrà on va, ja que el punt de trobada serà un espai públic, ni què veurà, només sabrà la disciplina artística de la que es tracta. El segon objectiu de Terrassa Secreta és crear un clima de complicitat entre artistes i públic. Per això, l'actuació serà en l'ambient acollidor d'una terrassa particular on el públic se sentirà com a casa i amb un aforament reduït que permetrà gaudir d'espectacles des de ben a prop. A més, les actuacions tindran una durada d'entre mitja hora i 45 minuts, però després es podrà compartir una cervesa o una copa de vi amb l'artista que hagi actuat. Per aquesta primera edició de Terrassa Secreta s'han previst 4 sessions. 25 de juny, música, 23 de juliol i 17 de setembre, arts escèniques i, finalment, 15 d'octubre, música. De cara a properes convocatòries, els organitzadors volen ampliar-ho a altres disciplines artístiques com la dansa, la literatura o les arts visuals. Per a més informació, es facilita un correu electrònic i un número de telèfon. Els 15 espectadors s'escolliran per rigorós ordre d'inscripció. L'activitat costarà 12 euros per persona. La jove orquestra filarmònica de Boston porta Tchaikovsky al Centre Cultural. Els 120 músics que la conforma tenen entre 12 i 21 anys i entre ells hi ha alguna promesa com el solista de 17 anys, Leland Coe. La cita serà el proper 15 de juny i estaran dirigits per Benjamin Zander. El 15 de juny recalarà al Centre Cultural la jove orquestra filarmònica de Boston, la germana petita d'una de les 5 orquestres més prestigioses dels Estats Units. En aquest cas, els músics tenen entre 12 i 21 anys i entre ells hi ha alguna promesa com el solista de 17 anys, Leland Coe, que va començar a tocar el violoncel als 3 anys. La coneguda com a Boston Philharmonic Youth Orchestra està dirigida pel prestigiós director Benjamin Zander. La seva gravació de la novena de Mahler va ser nominada als Premis Grammy el 2010. Els 120 músics de la jove orquestra arriba a Terrassa enmig d'una gira que la portarà per 4 municipis espanyols més: Madrid, Valladolid, l'Escorial i Granada. El programa destaca per la interpretació a la segona part de la Sinfonia número 5 de Tchaikovsky. La primera part la conformen l'apertura de Ruslan i Ludmila de Glinka, La Mer de Debussy, Clit de Dvořák i Pezzo Capriccioso, també de Tchaikovsky. Les entrades ja estan a la venda a un preu de 10 euros. Ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, de Facebook, de Twitter i també de YouTube. Gràcies per la vostra atenció. Ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit.